Aleshores, diguem que París és a Wagner com Silicon Valley és a Steve Jobs. Durant aquest període que ell li permet doncs, treballar, doncs, també té els seus avantatges. Potser no va composar tant, però li va permetre definir aquestes línies que després marcarien les seves creacions posteriors. Quines són aquestes característiques que són realment molt importants? I això ja no només és per l'holandès, on ja ho inclou, sinó en totes les òperes sempre són recurrents aquests temes. Hi ha la figura de la natura, que és innocent i indiferent a la trama, està per sobre del bé i el mal, un element profundament romàntic, i que moltes vegades acaba sent l'alter ego dels protagonistes. Després, l'home, pensem en Tannhäuser o Lohengrin, i naturalment l'holandès Arran, la seva solitud, o ell contra la solitud del destí. Després, com hem vist en el cas aquell de la vella i la bèstia, no? La societat és enemiga, doncs aquí ja ho trobem, no? I el lloc on es refugien és en el món imaginari. Després, el dualisme de l'home i la dona. Sempre hi ha aquestes dues figures i quan s'acaben trobant, tot fot un pet com una gla i acaba tot com el rosari de l'aurora. Però és a dir, són dos camins paral·lels que s'entrecreuen i quan es consumeixen o quan es troben realment, doncs el desenllaç és el que és, que sempre és el recurrent, que és aquest de l'òpera de la redempció, la mort d'un per la salvació de l'altre.